En Francesc Vidal fa primer de batxillerat, és a dir, té 16 anys. Hola, Francesc. En el centre escolar on eres alumne hi havia diversitat cultural? Sí, De quina manera la gestionava el centre aquesta diversitat? amb aules d'acollida i ajudes. Trobes que hi ha molta diferència entre el centre on anaves abans i el d'ara, en qüestions d'alumnat divers? No, les dues segueixen el mateix criteri. Creus que la diversitat escolar està ben gestionada a les escoles actualment? Sí, suposo que cada centre té els seus mètodes, segons la meva escola ho han fet bé. Creus que la immigració afecta a l'èxit educatiu? Si venen amb ganes d'aprendre, no, però si no venen amb ganes d'aprendre, sí. Què opines sobre l'educació que rep la gent autòctona i la gent que ve de fora? Creus que hi ha diferència? Sí, hi ha diferències. A la gent de fora se'ls exigeix menys. Tenen més ajudes i en el cas de la meva escola, els alumnes de l'aula oberta, en vez de fer matèries, dedicaven a conèixer el poble i a veure'l i tot això, i igualment es passaven de curs. Et sents en certa manera manipulat ideològicament per les autoritats del govern o per l'ambient social que t'envolta en quant a la teva concepció de multiculturalitat i multiculturalisme? No em sento manipulat perquè tinc suficient personalitat per decidir el que crec o el que penso. Què opines sobre la integració laboral dels immigrants en el teu país? Depèn, hi ha gent que sí i d'altra que no. Com la gent d'aquí, tot depèn de les ganes que tingui de treballar. Podries donar-me, hipotèticament, la teva opinió sobre com et sentiries si anessis a l'estranger com a refugiat o immigrant? Suposo que trobaria a faltar la meva terra. Creus que tindries traves políticament o socials polítiques o socials respecte al fet de que vindries de fora? Depèn del país que anés. Deixant a part el fet de ser uns éssers socials, creus que els humans sabem actuar amb la gent que no és del nostre territori físic? Crec que no, perquè encara que no ho sembli, encara hi ha molt de racisme en aquest món. Et consideres un habitant d'un territori o del món? D'un territori. Quina opinió donaries sobre la diversitat cultural globalment? Sempre n'hi haurà, perquè la gent marxa del seu país per millorar la seva qualitat de vida i